Doncs l'any 2024 van aprovar el pressupost en març i van tenir un grau d'execució del 70%. Enguany el pressupost, com a prompte, el tindrem en setembre. Això significa que per a fer inversions hi haurà només 4 mesos. A més, es suma la fuga de personal que hem patit aquest Ajuntament. No sabem què és allò que podran fer amb aquesta realitat. Part de la Devesa, edifici de serveis socials, edifici del polígon, piscina coberta. Resum, un any més tirat al fem. Així van els nostres dubtes. En la seva memòria diu que aposta per presentar més serveis a la ciutadania, retallada en subvencions, en serveis que es donaven a les entitats que feien festes, retallada en la programació d'esdeveniments consolidats com el Godellàs. Respecte als ingressos veiem que no han reduït l'impost sobre béns immobles, una promesa electoral més incomplida. Del pla d'inversions de la Diputació, que té una data concreta per a contractar-se i executar-se, no veiem en aquest pressupost on estan reflectides. En ocasions han dit d'anar destinades per a la piscina coberta. Si no s'agilitzen, no es podrà fer. Els correspon a vosaltres fer aquesta feina i gestionar. Ens alegra veure, en canvi, que les partides de les activitats socials de la dona i la Setmana contra la Violència de Gènere s'augmenten, triplicant la de les activitats socioculturals de la dona i es dupliquen en la Setmana de la Violència de Gènere. Els demanem coherència en la seva programació, activitats per a totes les edats, perquè aquesta violència ens afecta des de ben menudes i que aposten per les dones en aquestes activitats futures. També ens sorprèn veure com baixa la partida de conservació d'enllumenament. Al 2024 teníem pressupostats 65.000 euros i d'aixòs sols s'han gastat 15.000. Per què tenim un poble que sembla una discoteca i se'ns diu que no hi ha diners per a canviar faroles, bombetes? Baixa també la partida de conservació i manteniments de jardins. De 63.000 euros al 2024 passem a 5.000 euros. Com anem a mantindre els nostres jardins si no toca ni a 1.000 euros per jardí? I tindríem més coses a dir, però vaig acabar amb la partida de gastos de protocol i representació, en què s'han gastat 20.000 euros durant el 2024. I amb tot això no podia ser un altre que el nostre vot en contra d'aquest pressupost.